Bona tarda. Benvingudes a la carrossa de 3Cat i Som Eva, de l'Orgull, de Barcelona. Hi ha molt de moviment aquí, hi ha molt de soroll, hi ha molta música. A mesura que ens anem endinsant, cada cop hi ha més gent. Està la festa bona, el Pride de Barcelona. S'ha de celebrar. Els drets, la llibertat, l'homosexualitat. S'han de lluitar també aquests drets. Més que mai. L'extrema dreta està allà, a tots els països, allà, atacant. Tra, tra, tra. I nosaltres hem de dir, no, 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 baby, no. Llavors hem d'estar sempre. Això està sent divertidíssim. Hi ha un tema mancat a la meitat que no s'ha acabat de tancar i volem saber què passa aquí. Bueno, Jordi Calamitat, dona'ns aquesta exclusiva. T'has menjat la boca amb l'Alberto Gadel? Quasi f*** en un taxi, això és així. Jo hi era! Si ningú em dona l'exclusiva, la donaré jo. Anem al lavabo a veure què hi trobem. El lavabo és una cortina, tu. Avui, abans reviu, el lavabo de la carrossa de Som Eva. Quin de Cali? Obre aquesta cortina. Té piso. Aquest lavabo és criminal! Ja és la Eva de Catalunya. A Cèlia Espanya porta tirant-li la canya a un noi esperant a menjar-li els morros. Jo no perdo mai el temps. Aneu a veure la gent de realització? Ah. Les nostres amigues! Us voleu veure aquí? Volem veure. Com esteu veient aquest dia d'avui des d'aquí? Molt bé, super emocionant això que estem fent. Un ventilador darrere. Però aquest ventilador no funciona. Anem a veure el Som Evers. És la carrossa més maca de totes i és veritat. És massa bonic per amagar-lo. Quina pancarta tan maca. Mireu, mireu, mireu! Tornem al bus perquè jo m'estan mullant i prefereixo estar dalt, que ho veig tot molt millor. Cap allà. Vinc a fer un quiz. ABC? Vale, vale. En quin any l'OMS va deixar de considerar la transsexualitat com a un trastorn mental? 2002, 2011, 2018. 2011, perquè no tinc ni idea. 11, 2018. 18. Em sembla molt fort, molt fort. Quina famosa cantant es va declarar queer i gènere fluid el 2021? Demi Lovato, Miley Cyrus, el sí. Crec que sou sí. Mentida! Demi Lovato! Demi Lovato! Visca els queers! Roger Font, què tal? A més de participar a Clímax, també ets l'organitzador de l'Orgull Rural. Necessitem un Orgull Rural perquè necessitem molts referents al món rural, necessitem moltes persones que siguin visibles als pobles i a les ciutats petites fora de Barcelona. I avui també som en aquesta manifestació, en aquesta rua, perquè necessitem que aquestes persones siguin també presents en espais públics. Perquè al món rural hi ha moltíssima diversitat, amagada malauradament, però que el que pretén l'Orgull Rural és visibilitzar-la. Sofia Coll! Hola, bona tarda! Bona tarda! Et cedeixo el micro, et cedeixo el poder! Qui és Can Beva, xavals?